la mestressa me diu que vingui a buscar aigua aquí a la font, que diu que és més bona, i amb aquesta aigua fa miracle, i des que la prenc no li fa mal la panxa. La senyora Mariona. Senyora Mariona. Bon dia. Què fa vostè aquí, si vostè té aigua corrent a casa? Teniu que estalviar uns centimets cada setmana i posar-vos l'aire corrent a casa. I així no teniu que anar allà a l'altra punta. Arquitecte municipal de la ciutat de Mollet del Vallès. Vinc d'arreu, ara estic aquí a Mollet. Un dels meus projectes ha estat aquesta font modernista. Dels meus primers, i tinc moltes idees. Ai, mal jam! Sempre que plou passa el mateix. Què és això? Que no ho ves? Que cada dia que plou passa el mateix? Que no pots passar per la passera? Però amb el meu pes que jo tinc, no voldràs que passi per aquí. Però què és això? Què és això? Que aquí cada vegada hi ha més gent per passar la passera? Però què és això? I ara algú de vosaltres em dirà que vol passar per aquí per la passera? Doncs no, senyor, per aquí no passa ningú. Què és això? Tota la raó, hem de fer un pont nou. Què collons hem de fer un pont nou aquí? Serà possible que aquest pont l'he pagat jo per no igual, no? Home, amb la... Vicentet, què fots aquí? Vinga cap al tros, que has d'anar a recollir les cols. Esperi, mestressa, és que aquí m'entén. Que no tinguem que pagar nosaltres. Ui, com m'agrada això! Anem a buscar signatura! Anem a buscar la signatura. Tens 14 anys i un dia, i avui és el teu primer dia de treball. Ara m'he de dedicar 100% al meu marit i als meus futurs fills. És el que toca, encara que m'agradi o no, ho he de fer. També es pot molta sort. Corre, no facis tard. Adéu! Aquí. Jo fixa't, quan arribo a casa, el nen me'l trobo dormint. Arribarà un dia que ni em coneixerà. Tu almenys te'l trobes dormint, però jo amb les hores que porto acumulades aviat no tindré temps ni de fer nens. Com no ens deixin obrir aviat les finestres, aviat haurem d'anar amb pilotes. Ei, companys, bon dia. Bon dia. Com anem? Ja porteu la carmanyola ben plena, que avui es farà llarg, això, Sí, és el que deien, portem més. L'exèrcit francès tindrà els seus trajes, com sempre, puntuals, Bé, hem de quedar bé amb aquesta gent, que s'emporten quasi tota la producció. Sí. Estic preocupat perquè aquí a Barcelona han començat les revoltes i tinc por que es passin aquí a Mollet. Ja sabem que a Mollet són... El quartelillo a casa meva. Els hi dones les claus que les tens tu aquí a l'empresa. No, doncs així perfecte, no tindrem cap problema. Tres pessetes! Tres pessetes! Tres pessetes! Tres pessetes!